Els alumnes de segon de primària es van a cantar una cançó molt coneguda i popular de València. Ens conta la història d'un gegant que es passa la vida cantant i ballant. Aquesta cançó s'anomena El gegant del Pi. Estigueu atents, que és una cançó molt bonica. Doneu-li suport a teu ritme, per favor. Ara, vaya, venga.